Aprofitant l'avinentesa que estem a la 188a edició de la Fira Multisectorial de Móra la Nova, ens acompanya Laura Borràs, candidata de Junts per Catalunya al Congrés. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Bé, primer de tot, per què estàs aquí? Mira, avui sóc en ocasió de la fira, hi havia una trobada de vegueria de Junts per Catalunya i he volgut tenir aquest intercanvi directe amb més de les 75 persones que han vingut abans que comenci la campanya per traslladar quina és la reflexió que hem de fer sobre el moment que vivim, compartir inquietuds. És una campanya, diríem, sense precedents des del punt de vista de que hem rebut un torpede a la línia de flotació del que és el sistema democràtic amb aquesta sentència i, per tant, jo crec que és bo que entre nosaltres prenguem consciència de l'excepcionalitat del moment i, aprofitant la vinentesa que fèiem aquesta trobada i hi havia la fira, ara tindré ocasió de viure la fira. Jo he vingut molt sempre a la Ribera, a les Terres de l'Ebre en general, i no havia coincidit mai amb la fira. Per tant, també ara podrem gaudir del bo i millor que ofereix la comarca i, per tant, també aprofitarem per acompanyar la gent, conèixer les seves inquietuds de primera mà. Al final, em sembla que això és la política, no? Estar a prop de la gent, conèixer les seves necessitats i mirar de treballar al servei justament de la ciutadania, avui més que mai. En feia referència també, no, d'aquesta campanya, que és una mica atípica, podríem dir, no? Perquè, primer de tot, començant per la sentència del procés, després per aquesta repetició d'eleccions generals, bé, quins són els principals eixos amb els que treballareu en aquesta campanya? Doncs, la veritat, tu ho deies, la sentència no només afecta les persones per les quals s'ha dictat i a les quals els cau en conjunt més de 100 anys de presó per un delicte que no és homologable a altres països europeus, democràtics, i que és un altre temps, d'un altre segle segurament, i per tant la sentència marca també una manera de fer política o una manera d'intentar coartar la política, i nosaltres el que diem és que és el temps de la política. Justament el conflicte que vivim a Catalunya és un conflicte de naturalesa política i ha de ser resolt políticament. Per tant, fem una interpel·lació molt forta a la política, entesa com a diàleg, com a negociació, com a esforç per treballar per la ciutadania. I en aquest moment aquesta defensa passa per defensar els drets més fonamentals, perquè la sentència atempta contra diversos articles de la Declaració de Drets Humans i, per tant, és molt perillós d'alguna manera criminalitzar el dret a reunió, el dret a manifestació, el dret a concentració, el dret a expressió, en un període en què hem vist que s'han dinamitat drets, la presumpció d'innocència, també des del legislatiu s'han suspès els drets dels nostres companys presos, llavors amb l'excusa de que era un delicte de rebel·lió i finalment se'ls ha acabat imputant de sedició. No hi va haver rebel·lió, no hi va haver sedició, el que hi va haver el dia 1 d'octubre és autodeterminació i això és en el que està compromès aquest poble, amb tota la determinació que nosaltres podem representar des de Junts per Catalunya, que som la unitat, que volem la unitat per poder aconseguir aquest objectiu. Per tant, la campanya girarà sobre una defensa aferrissada dels drets més bàsics, més fonamentals, però també una defensa aferrissada de la política com a tal, del valor de la política, de fer política i poder negociar, perquè ara és més important que mai. Venim d'una repetició electoral perquè qui tenia l'obligació d'haver fet govern no va voler-ho fer. Pedro Sánchez va dimitir de la seva responsabilitat de fer política. No va voler fer govern amb els socis ideològicament més propers, va fer totes les picades d'ull que va poder a la dreta, a Ciudadanos i al PP, i va preferir jugar la ruleta russa de les noves eleccions esperant a tenir un millor resultat. La realitat què ens demostra? Que els resultats electorals obliguen a la negociació i per tant necessitem polítics que siguin capaços de fer-ho. Una altra de les coses que també demaneu, com deies, és unitat. En aquest sentit, però, des d'Esquerra Republicana sí que semblen estar, bueno, una miqueta més en desacord, no? De que comenta que com més diversitat hi hagi de partits polítics, millor. Què ens respons en això? Jo sóc una persona que no estava en política abans de l'1 d'octubre. I entro en política per l'excepcionalitat que representa l'1 d'octubre, excepcionalitat democràtica que no ha fet més que créixer. Per tant, jo com a ciutadana, l'1 d'octubre què demanava? Unitat. Per mi, en una situació després de la violència que vam viure l'1 d'octubre, la violència policial, després del 155, que és una altra forma de violència institucional, després de la presó, que és una violència judicial, després de l'exili, el que jo demanava com a ciutadana és que els meus representants polítics s'unissin davant d'aquesta situació absolutament impensable. Jo no hagués imaginat mai que estaríem en disposició de viure el que vam viure i el que estem vivint a partir d'aquell moment. Per tant, m'hauria agradat que els polítics haguessin estat a l'altura del moment i haguessin fet
molt clarament visible que hi havia un bloc que eren els que estaven a favor del 155 amb tots els excessos i amb tots els perjudicis que això representa per la ciutadania i els que estaven defensant les institucions i, per tant, defensant Catalunya. Com que no va ser possible, el president Puigdemont va intentar fer una llista que fos el més unitària possible. Per això nosaltres des de Junts per Catalunya defensem la unitat, però nosaltres som la primera baula de la unitat, perquè Junts per Catalunya és un partit polític, el PDeCAT, sí, que és el que concorria a les eleccions, que què va fer? Va obrir espais a les seves files per incorporar persones que o bé venien del PSC, o venien d'Esquerra Republicana, o venien d'Iniciativa per Catalunya, tenim exemples, o que no tenien militància política, com és encara a dia d'avui el meu cas. Ser capaç de deixar de banda les diferències per intentar trobar un denominador comú que ens permeti avançar és el que representa ja Junts per Catalunya, amb totes les dissonàncies que una polifonia pugui comportar, que és que efectivament ens posem a intentar fer èmfasi en allò que ens uneix. Crec que es representa el que necessitaríem amb tot el país, amb tots els actors polítics que es diuen independentistes, que demostressin que ara ja sabem que aquest repte és molt complex i que ens necessitem tots. Hem de ser-hi tots i o ho fem junts o no ho aconseguirem. La gent ens demana unitat, nosaltres estem per la unitat. Potser a qui se li ha de responsabilitzar la manca d'unitat és a qui la rebutja, no a qui treballa per fer-la present dia a dia. En aquest sentit també hem vist aquests darrers dies, aquestes darreres setmanes, bé, des que es va publicar la sentència del procés, tota aquesta gent que ha sortit al carrer a reclamar, a manifestar-se. Com valora la resposta institucional que s'està donant per part de la Generalitat? Jo he estat, potser com a independent, sóc una veu lliure i sóc una veu crítica i jo crec que hem tingut una lliçó de la ciutadania, de la seva determinació, de la seva capacitat de resistència, i segurament les institucions no hem estat a l'altura perquè existeix l'escenari de repressió i la sentència, com que dic que és una sentència política, també vol intimidar els que ara estem fent política, i segurament això és el que fa que vivim en una mena d'estat en què s'ha reculat tant en les llibertats que hi ha gent que pensa que abans de fer un tuit necessita consultar-ho amb el seu advocat, perquè estan condemnant i estan investigant a persones pels seus tuits, per les seves declaracions. Això és un crit d'alarma, això és el que representa la sentència. Per tant, institucionalment, és evident que les institucions volen protegir-se, en el sentit de que venim d'un 155, que significa ser expropiats d'aquestes institucions. Tot i així, l'exemple del carrer és el que ens ha de servir de far, perquè quan hem fet grans coses en aquest país ha estat quan hem anat junts, al carrer i les institucions. I per tant jo, com que sóc del carrer i ara sóc a les institucions, treballo perquè aquesta veu del carrer continuï viva, tenint molt clar quin és el camí que hem de seguir fins a aconseguir. Jo crec que les marxes ho representen molt bé. Som un poble que ha començat a caminar i que no s'aturarà fins que aconsegueixi ser capaç de decidir el seu futur i fer-ho amb llibertat. Perfecte, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos, Laura. Gràcies a vosaltres per l'atenció. I bé, aquestes són les reflexions de la candidata de Junts per Catalunya al Congrés, Laura Borràs, des de Móra la Nova.